possible o presumpte delicte contra la intimitat és una qüestió que és una cosa més, no és la cosa. Aquesta moció la teníem sobre la taula nosaltres des de fa molt de temps i per tant s'han fixat molt en el dit en comptes de mirar la lluna sencera. El que estem parlant és que des de la CUP de Figueres trobem inacceptable que l'Ajuntament de Figueres tingui un representant com a vocal a la Fundació Salut Empordà, fundació que gestiona la sanitat de l'Hospital de Figueres i que en 3-2-1 passarà a gestionar el geriàtric de la ciutat, que diu coses, per exemple, amb una foto amb el grup de Convergència i Unió, amb persones subsaharianes de color negre, coses com, i no és un fotomuntatge, és la realitat. Primer, els de fora, fent ironia racista i escarosa, des de la meva perspectiva, sobre les persones negres. Aquest debat, certament, Òscar, ens el podríem haver estalviat, però no és la responsabilitat de la CUP haver-nos-el estalviat, és la responsabilitat d'un càrrec electe d'aquest Ajuntament, bàsicament la seva irresponsabilitat brutal en piular coses com me gusta más ver a los mozos que os meten porras por el culo a los independentistas y encima os gustan. Comentari a banda que fomenta l'odi contra el moviment independentista, homòfob, com poden escoltar. O altres comentaris com se empieza con unos tweets, se continúa ocupando sedes, luego rompiendo cristales y al final un tiro en la cuneta. Afirmacions que el que fan és criminalitzar els moviments de defensa dels drets, com poden ser moviments que fan servir els escarnis públics o altres formes de protesta per defensar drets, intentant criminalitzar a tots aquests moviments. Sí, és un debat superincòmode, a mi m'ho és molt, però la responsabilitat de tenir aquest debat en aquesta sala no és de la CUP en cap cas, és la irresponsabilitat d'un regidor que no sap a quina ciutat representa i la seva irresponsabilitat com a càrrec electe de seguir aferrant-se a un càrrec sense tenir-ne ni tan sols la decència d'abandonar-lo.